veure que l'organització que s'encarrega de l'allotjament, COA, havia de treballar més amb l'LGBT, amb les persones LGBT, formant el seu personal per treballar també més amb nosaltres, perquè de vegades la gent anaven al COC, però si nosaltres anàvem a aquestes autoritats de l'allotjament, a COA, no s'ho prenien seriosament i deien, no, digueu-nos com fer la nostra feina. I després de tractar aquestes qüestions i treballar més estretament amb ells, vam veure que havíem de tenir en compte el nostre feedback, el seu feedback, i aquest ha estat un dels resultats d'aquesta feina de pressió, del lobby i de defensa. També hem fet també lobby pels LGBT a Iraq i Iran, perquè a Holanda qualsevol persona LGBT que es percebi com un LGBT genuí d'Iran o d'Iraq no s'envia de nou a aquests països perquè es considera perillós. Hi ha molts altres països, de fet, al món, que són també extremadament perillosos per a LGBTs, però en aquests dos països, si més no, ara mateix Holanda no els torna a aquests països. Des d'Holanda, aquests països, en principi, no se'ls retorna. D'altra banda, també hi ha hagut l'informe sobre homofòbia Flink, del que ja hem sentit parlar, ha fet a 25 països, com tracten els temes d'asil per a persones LGBT. Poden llegir aquest informe a internet. No hi ha temps d'explicar tot el que hi ha en aquest informe, però ha estat molt important per nosaltres. I ara també hi ha dos projectes, el projecte Pink Solutions, o Solucions Roses, i Pink Security, o Seguretat Rosa. Com ha dit abans el senyor Rigosa, hi ha una necessitat de transformar el coneixement en pràctica, i això és el que volem fer amb aquests projectes. El primer projecte, que es diu Pink Solutions, Solucions en Rosa, va començar l'any passat i estarà en marxa fins juny de l'any que ve, finançat pel Fons de Refugiats Europeu, per millorar el procediment d'asil per a sol·licitants LGBT que busquen asil a Holanda. Això inclou la formació de professionals i la millora del coneixement en advocats que tracten temes d'asil. Fins ara, el projecte va començar amb 29 sol·licitants i exsol·licitants d'asil, perquè sabíem que les coses no estaven anant bé en el procediment de sol·licitud d'asil per a LGBTs, però no sabíem exactament què és el que mancava perquè no teníem un coneixement complet. Per això vam decidir començar amb 29 casos i vam preguntar sobretot sobre el procediment, com era el procediment d'asil per als implicats, i en primer lloc vam veure que hi havia problemes. Molta gent no se sentia segura de parlar de la seva identitat de gènere o orientació sexual. Això es podia deure a les experiències del país d'origen. De vegades donem per suposat a Holanda, i tothom sap que a Holanda s'accepten els LGBTs, que molta gent que arriba a Holanda no saben on acabaran de vegades ni què pensa aquell país sobre les persones LGBT. És a dir, que no és que tothom sàpiga que això és a Holanda i pot ser obert. Això ha fet que molta gent tingui por de revelar la seva orientació sexual i identitat de gènere. D'altra banda, no tothom creia en les entrevistes amb les autoritats d'immigració holandeses que tinguessin l'oportunitat d'obrir-se. De vegades els feien preguntes d'una certa manera o eren molt explícites, preguntant sobre coses molt privades, i això feia que la gent es tanqués. Això també s'ha esmentat. Una cosa que també ens va sorprendre com a conseqüència d'aquest informe és que hi havia molts problemes també amb els intèrprets. Els intèrprets presents sovint venien del mateix país d'origen que el sol·licitant d'asil, i això es fa com a servei a aquestes persones implicades, es dona, però per a moltes persones LGBT és molt incòmode estar amb algú del seu país. I això en si mateix ja és prou problema, perquè la gent té por de donar aquesta informació a les autoritats, que arribi això a la seva comunitat o a les autoritats del seu país, perquè hi ha aquest intèrpret del seu país. Però si això no fos prou, molts intèrprets, a més, eren homòfobs, feien servir paraules homòfobes o comportaments homòfobs i actituds condescendents envers les persones LGBT. Sovint les
persones no se sentien en posició de fer-hi front, no se sentien còmodes i va tenir bastant, com, bastant impacte en com es feien aquestes entrevistes. Una senyora, per exemple, volia parlar de la seva experiència de tortura a Uganda i la intèrpret li va dir no ho diguis això a les autoritats holandeses perquè no s'ho prendran seriosament i per això va deixar a meitats la seva història. Una altra qüestió és la seguretat a les àrees de recepció. La gran majoria d'entrevistats no se sentien segurs en les àrees de recepció. Hi havia casos de discriminació, violació, violència, intents d'homicidi, i la gran majoria no se sentien segurs, doncs. Després, pel que fa als advocats, l'experiència és molt diversa. Hi havia qui havia tingut experiències molt bones i d'altres el seu advocat no tenia o coneixements o sensibilitat. Després d'aquestes entrevistes es va elaborar un informe que ens va semblar crucial perquè era el primer cop que ensenyàvem que el sistema d'asil holandès des del començament al final les coses no anaven bé. Per això vam decidir de buscar l'atenció dels mitjans de comunicació perquè això sol ser clau per canviar les coses. I per això es va fer un programa de notícies on es parlava d'aquest tema amb moltes de les organitzacions que tenen la vista oberta, l'ull obert, i van començar a pensar hem de fer alguna cosa per aquest grup. Per exemple, COAT, les autoritats d'allotjament, ara s'adonen que molta gent no se sent segura i que han de parar més atenció. I la setmana després que es publiqués aquest informe vam rebre moltes trucades i correus de gent que treballava per les autoritats, per l'autoritat d'allotjament, de vivenda, per dir si podien fer res, si podien ajudar amb aquestes persones sol·licitants d'asil que no se sentien segurs. És a dir que això realment està arribant a la gent. En tercer lloc, dins d'aquest projecte Pink Solutions, Solucions en Rosa, també vam fer una metodologia i formació per als agents implicats, formació per les autoritats d'immigració, per les autoritats d'habitatge, d'allotjament i per als diferents consells. Es va fer la primera formació pilot fa molt poc i hi havia molta gent present, però n'hi havia més encara que volia ser-hi. I durant aquesta formació vam parar atenció a les dificultats dels sol·licitants d'asil LGBT en les seves entrevistes. També hi va haver present un ex-sol·licitant d'asil per compartir les seves experiències i em sembla que això realment va obrir els ulls de la gent present per tal d'entendre com és de difícil com a sol·licitant d'asil LGBT explicar els detalls més íntims de la teva vida privada. Un altre aspecte d'aquest projecte és l'establiment d'una xarxa d'advocats que treballen en temes d'asil. Fins ara s'ha creat una llista de correu en què els advocats que treballen en temes d'asil de LGBT poden compartir experiències. Només porta uns mesos en marxa, però han fet servir bastant els advocats per parlar sobre lleis en altres països, etc. I ha estat de molta utilitat fins ara. I ara organitzarem un seminari també a final d'aquesta setmana sobre el Tribunal Europeu. Aquest any hem començat també el segon projecte, és un projecte més social, la Cerebreu, perquè em sembla que potser és un altre tema del d'avui, però és un segon projecte que va destinat al benestar social i la seguretat dels refugiats LGBT. Perquè durant el projecte, l'informe Pink Solutions, Solucions en Rosa, vam veure que molta gent estaven aïllats, això no és nou, ho hem vist en altres informes també, i moltes persones refugiades LGBT no tenen la mateixa xarxa que altres sol·licitants d'asil. I molts sol·licitants d'asil tenen doncs la xarxa de la gent del seu propi país, del seu mateix país d'origen o de la família, mentre que molts sol·licitants LGBT no tenen aquest suport, estan molt aïllats, doncs, i això és el que volem suplir, donar millors condicions socials per a ells a través d'aquest Buddy Project, d'aquest projecte d'amics, i també fent una xarxa de seguretat amb la perquè les àrees de recepció siguin més segures per als refugiats LGBT.
El projecte acaba de començar, de fet, fa només uns mesos, i encara no hi ha resultats definitius. Però el que hem vist en els darrers mesos ha estat molt esperançador. Moltes organitzacions locals s'han interessat en participar en aquest Bari Project, aquest projecte d'ajuda. S'ha fet també un lloc web per a refugiats LGBT que es poden trobar els uns als altres i sembla doncs, que està sent molt interessant. En conclusió, per concluir, m'agradaria també parlar després del Fund Pride, del Fons de l'Orgull, però m'agradaria dir que primer a COC hem començat aquest projecte des de zero. Hi ha altres ONGs que també treballen en el tema, però no hi ha de fet una base estructural per compartir coneixements. El que necessitem de veritat és una col·laboració europea entre diferents ONGs que treballen en temes de LGBT i asil, perquè això podria ser de gran utilitat. I per acabar, m'han demanat també que parlés del Pride Fund, del Fons de l'Orgull, que és una cosa una mica diferent, però que pot ser interessant per a algun dels assistents avui. Aquest fund, Pride Fund és una col·laboració amb l'Amnistia Internacional i la nostra organització que dona suport als activistes LGBT que es poden amagar després d'amenaces de mort, els dona ajuda sanitària, assistència jurídica o suport financer, fins i tot per reemplaçar equipament d'oficina trencat, per exemple, o robat. I ens va arribar, de fet, una demanda sobre la situació a Sierra Leone i és molt important que les organitzacions com Pride Equality puguin seguir fent la seva feina. I, òbviament, això no és per tothom que estigui en situacions de perill, de vegades han de marxar del seu país, però esperem també que amb aquest Pride Fund, aquest fons de l'orgull, puguem ajudar la gent a seguir treballant en el seu país. I a la pausa podran veure documentació sobre aquest fons, també la targeta del meu col·lega que treballa en aquestes qüestions, amb qui poden parlar si tenen més preguntes, i també les conclusions de l'informe Pink Solutions i la meva targeta. Si algú està interessat en alguna col·laboració amb la nostra organització, estarem encantats. Moltes gràcies. Thank you very much.